Des de la pàgina web del foro anem a crear una partida. Li posem el títol que vulguem, en aquest cas, per si de cas, posem aquest, i el missatge. Que visualitzem, a veure si ha quedat bonic. Sí, perfecte, doncs el publiquem i tornem a entrar en el nostre propi missatge i anem a enllaç al calendari, que sempre estarà a baix de tot de la pàgina. Aquí li posem el títol que volem que surti al calendari, el dia, en aquest cas per exemple el 8 de març, i es mantindrà tot el mateix, el missatge i el títol del post. Llavors li donem a guardar i comprovem que anant al calendari dia 8 de març hi ha el que hem creat, i des d'aquí, si apretem, podrem anar al post.